Aquest era una miqueta... No me'n recordo què era aquell que s'havia de triar, quin triangle, però al final doncs queien tots, no s'acabaven d'enganxar. I llavors és una miqueta doncs les il·lusions de la gent que van canviant de colors, experiències, i tot es va doncs d'alguna manera barrejant com un estrany calidoscopi i és l'únic que més o menys a mi em sembla aquí. Però el més important és que la gent s'ho miri i si li dona per pensar alguna cosa, perfecte. I el si blau, passa de llarg, el blau doncs... de la lleiada, el blau? Sí, perquè s'ha de respirar una mica. Això seria una mica, no?, tot el fum, però Ja. hem de respirar una mica. Fum i blau, vale. Exacte, Aquell racó és poder respirar una mica, no? Vale. I ja està, i res més.